T'has preguntat alguna vegada què passaria si no hi haguera justícia social? No costa gairebé imaginar-ho, a què no? Però, i si tinguérem un món on l'acompanyament estiguera garantit, tots poguérem gaudir d'un sostre, d'un sou digne, on ningú fora menys que ningú? Des del treball social hem de treballar per construir un món digne, just per a totes i tots, sense excepció, sent la ferramenta facilitadora dels processos de canvi social, perquè eixa és la nostra essència. Eixa en què juntes sumem i multipliquem idees i esforços per fer que la justícia social siga una realitat. Nuestra propuesta se basa en la concepción de un trabajo social radical. Si el problema es estructural, la solución ha de venir de la estructura, enfocado en la raíz, en los principios. En la concepción de un trabajo social ecofeminista con la mirada puesta en el cuidado de las personas y nuestro medio ambiente y la importancia del mundo rural. Somos una propuesta basada en la concepción decolonial del trabajo social, incluyendo nuevas narrativas y conceptualizaciones desde el análisis crítico de los sistemas de poder. Des de totes les vessants, perquè no som tan sols gestores de recursos, som pura artesania, una màgia, un estil de vida, actuant des de l'acompanyament en la comunitat des de tots els espais. Som transversals, som la benvinguda als serveis socials d'atenció primària. Estem presents als centres de salut i hospitalaris, serveis especialitzats, al món rural, als jutjats, institucions públiques, a l'Institut de Medicina Legal, als centres educatius, la universitat, mutualitats, empreses, tercer sector, totes elles agents de canvi social. Per això cal enfortir la nostra presència a tots els espais socials, coconstruint relacions d'acompanyament, perquè les persones són les protagonistes de la nostra intervenció. La persona es el centro de nuestras actuaciones. La creación de vínculos es clave para la intervención. Porque creemos en nosotras, en nuestro potencial individual y colectivo. El colegio profesional debe ser cuidado, familia, ilusión. Creemos que otro mundo es posible. Ajuda'ns a fer del col·legi professional la casa de totes, un lloc per gaudir i compartir, fent xarxa, unides y fortes. Queremos tener siempre como referente la ética, como vector humanizante de nuestra profesión y garantía de calidad y buenas prácticas. En Fem Xarxa som un equip intergeneracional on combinem l'experiència i la joventut unides per la força, entrega i passió pel nostre treball. Perquè s'ha de dir fins a sí en tot allò que no ens agrada, denunciant i reivindicant la professió en tots els espais. Per l'acreditació i especialització del treball social en totes les seues especialitats. Perquè nosaltres ens governem fent i construint xarxa. Perquè el treball social serà feminista, antiracista, antifeixista o no serà. Perquè volem canvis reals. Considerem necessària la col·laboració amb les administracions d'una forma crítica i reivindicativa des del carrer i les bases, allà on està la realitat. Perquè volem construir amb tu, el proper 15 d'abril vota per l'essència, vota Fem Xarxa amb tu. Comptem amb tu. Comptem amb tu. Contamos contigo. Comptem amb tu. Contamos contigo. Contem amb tu. Contamos contigo. Contem amb tu. Contamos contigo. Contem amb tu. Contamos contigo. Contamos contigo. Contamos contigo el próximo 15 de abril. Fem xarxa. Contem amb tu.